Tecnologies de la informació i la comunicació. Em dic Carme Poveda López, tinc 60 anys. Vaig néixer a Barcelona, el lloc on he viscut durant 38 anys. Ara fa 3 anys visc a fora de Barcelona. La meva formació és mestra i logopeda. A mi m'interessa molt tot el que és la tecnologia de la informació i la comunicació. I m'interessa per tot, per la meva vida domèstica, per la personal, per la relacional, per tot. O sigui, a nivell de vida domèstica m'interessa molt per comprar viatges, roba, per la llar, per apuntar-me a cursos, a centres cívics, no sé, fer anglès, classes de cuina, gospel, en fi, per totes aquestes coses. A lo social m'interessa molt perquè des que visc a Premià de Dalt vam muntar un grup de dones, per primera vegada en aquest poble hi ha un grup de dones, i aleshores doncs, ens interessa perquè ens comuniquem, informem tot a través del nostre blog i a través del Facebook. O sigui, evidentment, a través del mail també, no? Ens comuniquem nosaltres mateixes perquè moltes tenen feina, treballen a Barcelona o fan altres activitats. Aleshores, les dones de dalt ens va molt bé perquè així nosaltres som un grup assembleari i així ens podem comunicar de coses que ens interessen, com anar al teatre, fer sopars, organitzar exposicions. Precisament, darrerament vam organitzar una exposició gràcies a l'Institut Català de la Dona sobre la Simone de Beauvoir, que va ser un èxit en el poble. Després, també, jo abans de connectar-me al Facebook, doncs vaig començar amb el Google. I a través del Google vaig trobar dones en xarxes, blogs de feministes, bé, vull dir, molta informació de grups que ja coneixia i altres que he conegut. Jo soc autodidacta en tot el que és internet i he anat aprenent de mica en mica, mira, doncs, pegar i borrar. Aleshores, doncs, m'han ajudat, quan no tenia alguna cosa, els meus fills. També m'interessa molt el Facebook, des de fa un any que estic més o menys connectada, i m'agrada molt perquè he pogut conèixer gent nova, també comunicar-me amb amics meus que viuen a l'estranger, i també per assabentar-me dels altres grups i també per comunicar-me a través del grup de gospel, ens comuniquem a través del Facebook per organitzar els concerts i tot, perquè hi ha un grup que som de Barcelona i els altres són del Maresme. En fi, aleshores, doncs, també amb el Facebook m'interessa per penjar informació des de vídeos a blogs de dones que m'interessen i que m'interessen penjar-los en el meu Facebook o altres blogs que també m'interessen. A mi em va interessar molt, que trobo fascinant de l'internet també els mails que pots comunicar-te en qualsevol moment, a qualsevol persona i a qualsevol hora. També m'agrada molt de dones en xarxa perquè vaig trobar-me que amb les bloggers per poder aprendre i connectar-me amb elles i em vaig quedar paradíssima de les dones començaven, no? Jo que no sé fer un blog i he perdut credibilitat perquè cada vegada que dic que vull fer un blog doncs ja riuen. O sigui que fins aquí la meva història amb les tecnologies de la comunicació i la informació.